Així ha sonat el concert de Santa Cecília dels Amics de la Unió, un concert benèfic, enguany, en benefici de Pallassos Sense Fronteres. Des dels seus inicis, que la societat coral Amics de la Unió organitza de manera anual aquest esdeveniment. És un concert benèfic i des de fa 5 o 6 anys que tenim aquest conveni amb l'Ajuntament de Canovelles per venir-lo a fer aquí. Cada any el dediquem a una ONG diferent. Enguany l'hem dedicat a Pallassos Sense Fronteres. Durant el concert han actuat un total de 3 grups corals. El cor d'inicis, format per infants de 7 i 8 anys, els petits cantors, integrat per nens i nenes de 9 a 11, i el cor alegro, format per nois i noies a partir de 12 anys. Tots ells han ofert un concert amb música ben coneguda. Música de Michael Jackson i els Jackson 5, un concert així molt marxós. Sobre l'escenari s'han interpretat cançons tan icòniques com Thriller, Black or White o Billie Jean, entre moltes d'altres.